Aquests nens i nenes s'han convertit durant un dia en pintors d'art urbà. Tenen l'objectiu de pintar el pati entre tots els alumnes de l'escola. Més de 300 mans participaran en aquest projecte educatiu que es fa juntament amb Rebobinart, una associació que treballa per explicar l'evolució de la pintura de carrer. Hi ha la part més artística, que és la que intentem doncs, potenciar, explicar als nois i sobretot també explicar-los que quan actuem a l'espai públic tenim una responsabilitat, és un espai comú, no, a vegades no pots pintar el que tu t'agradaria, sinó que has de una mica parlar, dialogar amb els veïns i veure quina obra encaixa millor en aquell espai. El disseny ha sortit dels alumnes més grans, els de quart d'ESO. Cadascú va dibuixar com volia que fos el pati i un equip d'artistes urbans s'ha encarregat de barrejar totes les idees. Una experiència enriquidora que aporta diferents coses a l'alumnat. D'entrada, un contacte directe amb l'exterior, amb un element que els crida molt l'atenció, com pot ser l'art al carrer, i sobretot també la part aquesta creativa, de que cadascú pot aportar doncs, un trosset d'allò no, que té dins seu, no? I a més veure-ho materialitzat en el pati. I la canalla s'ho ha passat d'allò més bé. Em vaig emocionar molt perquè a mi m'agrada molt pintar i aquestes coses. Estic aprenent com utilitzar el pincel. Solo tienes que seguir de mismo lado a mismo lado. Y pintando para abajo y para abajo. M'estic passant bé perquè ens estem pintant les mans i perquè ens estem divertint pintant la paret. I és la primera vegada que pinto la paret con això i con este pincel. Des de Rebobinart continuen engegant projectes artístics de tota mena, com tallers, accions de conscienciació social o exposicions per fomentar la passió per l'art urbà ben fet. It's definitely the jam.